La Mancomunitat de la Ribera Alta ha experimentat canvis al llarg dels darrers dies i hem vingut a conèixer la nova vicepresidenta del que serà la Mancomunitat de la Ribera Alta després d'agafar el relleu de Diego Gómez, l'alcalde d'Alzira. Molt bon dia, Maria Josep Ortega. Hola, molt bon dia. Gràcies per vindre. Alcaldessa de Carlet i a partir d'ara vicepresidenta de la Mancomunitat de la Ribera Alta. Efectivament, un gran repte, una nova tasca, molta feina, però molta il·lusió i moltes ganes de poder millorar el que és el dia a dia de la Mancomunitat. Com ha sigut un poc aquest procés, aquest canvi? A què s'ha degut? El canvi bàsicament ha estat perquè el company proposat inicialment era Diego Gómez, que va ser i serà el vicepresident de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Aleshores, ell mateix ha estat el que ha dit no puc fer-me càrrec de tantes vicepresidències, és l'hora de que agafes tu el relleu, Maria Josep, i tots tirem endavant en totes dues institucions. Un projecte tan interessant i, diguem, complicat a la mateixa vegada com a repte, la Mancomunitat de la Ribera Alta. Un poc, quines són, diríem, les línies en les que vols treballar, Maria Josep? A veure, la veritat és que les mancomunitats durant molt de temps van estar una mica oblidades, no? Però tant des de Compromís com des de la meva opinió personal és que les mancomunitats tindrien que estar molt més recolzades i ser molt més protagonistes institucionalment, perquè són unes institucions que estan molt properes als pobles. Clar, pensem que cada mancomunitat d'ella depenen uns quants pobles en concret, no és com a nivell provincial o a nivell de país. Una línia fonamental és el tema de l'habitatge. L'habitatge, sabeu que Carlet també som seu d'habitatge de la mancomunitat, de vivenda, i estem treballant molt colze a colze en el que és la mancomunitat, i n'hi ha una seu a Alzira, una altra a Carlet, i ahir ens distribuïm els distints pobles. L'altra són els residus. Els residus és una cosa que a mi m'està obsessionant moltíssim, perquè pense que hem de dependre a reciclar. La lluita pel canvi climàtic ha de ser el primer punt en les nostres agendes, i en això la Mancomunitat fa anys que està treballant, i jo ara vaig a fer una sèrie de jornades junt amb Xema Peláez, en el president. Anirem a fer unes quantes visites a pobles per veure on podem implantar els residus, la recollida de residus porta a porta, com poden millorar, i en els pobles on se pugui implantar, s'implantarà. Altres temes, el tema de les protectores d'animals, que estem, això ja és en coordinació en el Consorci, però també ho treballarem des de la Mancomunitat. Tema violència masclista, moltíssims temes on estem mancomunats. Tema de les borses de treball. Moltes vegades els ajuntaments no tenim borses on acudir. Si tenim bolses de la Mancomunitat, d'allí podrem tirar on trobar tècnics, on trobar administratius. La Mancomunitat som unes institucions que tenim que mimar, que tenim que recolzar. Doncs enhorabona, Maria Josep, i moltíssimes gràcies, com sempre, per atendre'ns. A vosaltres per vindre. Gràcies. Ja ho saben, els comentàvem, relleu en la Mancomunitat de la Ribera Alta, després que Diego Gómez, l'alcalde d'Alzira, hagi dit que no es té càrrec per agafar-ne un altre en la Federació de Municipis i Províncies. També com a vicepresident serà ara Maria Josep Ortega, l'alcaldessa de Carlet, la nova vicepresidenta de la Mancomunitat de la Ribera Alta.